José Vicente Maribosó del PP i Vicenç Vidal de Més per Mallorca ja són els nous senadors per Balears. El Parlament ha ratificat el seu nomenament. Ho ha fet amb 44 vots a favor, l'abstenció dels 3 diputats del PI. Nosaltres pensem que els senadors s'haurien d'escollir i haurien de ser que tots els poguéssim elegir i fossin persones, dones, homes independents que representassin ara aquesta càmera de bon de veres. I els 8 vots en contra de Ciutadans i Vox. No serà Vox el partido que apoye la llegada al Senado de un senyor d'una voz separatista i pancatalanista de Més per Mallorca. El ja designat senador Vicenç Vidal s'ha compromès a defensar les 4 illes i ha celebrat que per primera vegada, ha dit, Balears tingui una veu pròpia a la Cambra Alta. No fent cap pas enrere mai en polítiques ambientals que han destacat, demanant un finançament just, no només en REP, sinó un canvi de model econòmic i sobretot marcant una veu pròpia, un vers lliure de les Illes Balears. El també senador popular Rafael Hernando ha acompanyat José Vicente Marí durant la sessió parlamentària. El seu nomenament ha estat marcat per la disputa interna dins del partit amb la manera amb la qual s'ha triat el candidat del PP a senador. Jo crec que aquestes coses no s'estan fent bé i ja està. Una polèmica la qual tant el president del PP Balear, Vial Company, com el mateix Maribosó han volgut treure ferro. Prenem les decisions en debat i en democràcia. No? Per tant, no té que sorprendre que hagi debat. També era vera que jo hi havia 10 o 12 persones que m'havien demanat per estar en el càrrec i jo ja m'agradaria tenir 10 càrrecs, però no va ser possible i per tant no crec que passi de ser pues, una anècdota. Els dos nous senadors autonòmics relleven Francesc Antic i Toni Fuster al Senat. Antic ha estat senador des de l'any 2015. Fuster, en canvi, va ser nomenat al febrer, setmanes abans que es dissolgués la cambra, en substitució de José Ramón Bauzá, que es donà de baixa del Partit Popular per passar a Ciutadans.